La presidenta del govern compareixerà voluntàriament al Parlament per abordar les necessitats de finançament de Balears. Un anunci que arriba dies després que el Partit Popular i el PP demanessin que donés explicacions de les actuacions que du a terme l'executiu, precisament per reclamar a l'Estat aquests 177 milions pendents al Mercipèdic. Francina Armengol demana compromís als partits polítics en defensa de l'interès general. Armengol s'ha mostrat contrària a unes noves eleccions a Espanya. Ho ha dit durant les jornades parlamentàries del grup socialista per preparar el nou curs polític. Evidentment, per tenir un debat serè i tranquil entre totes les formacions polítiques, demanar a tothom altura de mires i a tothom compromís en el que és important, que no són les sigles de partit que cada un representa, sinó que l'important són els ciutadans i ciutadanes d'aquestes illes. Sí que crec que no seria una bona notícia unes eleccions generals per Espanya i tampoc per aquesta comunitat autònoma. Crec sincerament, i crec que tots en som bastant conscients, que en aquest moment la situació econòmica, la situació social, la situació política necessita de estabilitat, necessita d'un govern estable a Espanya.